Comencen les rebaixes. Els primers descomptes ronden entre el 30 i el 50% del preu inicial, amb la previsió que es vagi modificant en les properes setmanes. L'Associació de Comerciants d'Olot té bones perspectives de la campanya, després d'uns mesos on les vendes d'hivern han estat fluixes pel bon temps que ha fet. Per comprar doncs, necessites estimular-te i realment si l'hivern tens fred doncs, realment doncs, ho vas a comprar i ara sembla que comença doncs, veure's una miqueta doncs, això i perquè la gent es pugui animar. Benvinguts a les notícies. La sensació per als comerciants és que es mantenen les ganes de comprar en aquest període, malgrat que últimament es dilueixi l'inici de la campanya per la influència de les multinacionals i la venda per internet. És la portada del dia, que té altres notícies. La Garrotxa viu una vintena de cavalcades dels Reis d'Orient, on Melcior, Gaspar i Baltasar van compartir la seva il·lusió a tots els acompanyants de les comitives. L'Olot enceta el 2020 amb una derrota al camp de l'Andorra per 1-0 en un partit sense Natàlio ni Joel Arimany, possibles baixes d'aquest mercat d'hivern. La Secretaria Tècnica reconeix que els falta solucionar la falta de pólvora en atac. El Teatre Principal d'Olot s'omple per gaudir del tradicional concert de Nadal de la Garrotxa. Enguany es va interpretar música de Bach a càrrec del Cantabile Cor de Cambra d'Olot, la Coral Carmina de Barcelona i l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Comencen les rebaixes amb bones perspectives per als botiguers. L'Associació de Comerciants d'Olot creu que tindran una bona campanya després d'un final d'any complicat, on el bon temps ha disminuït les vendes d'articles d'hivern. Molts consumidors han pogut beneficiar-se avui dels descomptes que han fet els comerciants en el primer dia oficial de la campanya de rebaixes. Fins al proper 7 de març, les botigues vendran els seus productes a menor preu de l'estipulat en un inici. L'Associació de Comerciants d'Olot té bones perspectives sobre la campanya, després d'uns últims mesos negatius per les seves vendes. Venim d'una campanya que ha sigut també fluixa doncs, durant els mesos d'hivern, hi ha hagut doncs, poc fred, sincerament, i penso doncs, que realment la situació dels comerços és que estan ben preparats. Penso que és una bona oportunitat pel consumidor, com sempre, perquè pugui trobar doncs, diferents articles a millor preu, perquè no hi ha un descompte tampoc avaluat per tothom, però realment sí que es comença amb un descompte important i es va augmentant també a mesura que va passant la temporada. Segons l'entitat, els consumidors esperen l'arribada de les rebaixes, tot i que el seu inici es vegi diluït davant la influència del comerç per internet i el pes de les multinacionals. Encara que hi hagi alguns comerços que a vegades puguin començar una mica més aviat, sempre hi ha la sensació aquesta de rebaixes. El dia 7, concretament el dia 7 de gener, després de Reis, sempre hi ha un bon inici de rebaixes i, bueno, i com bé sap la gent, doncs, es postorguen doncs, fins al 7 de març, doncs, durant aquests dos mesos que poden trobar molts articles adequats. La campanya s'ha iniciat amb descomptes d'entre el 30 i el 50%, a l'espera que augmenti en els propers mesos. Pel que fa a la campanya de Nadal a Olot, la guanyadora del sorteig de Reis de l'Associació de Comerciants ja ha gaudit del seu premi, recorrent diferents botigues adherides. L'afortunada ha pogut gastar 2.000 euros en regals per a tota la família. Hola! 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 Soc l'afortunada... Ja no hi ha, soc l'afortunada, ja ho veus, de l'Associació de Comerciants d'aquí d'Olot. Sí. I vinc a buscar... Així entrava Irene Ayats, la guanyadora del sorteig de l'Associació de Comerciants, a les botigues del centre d'Olot. I és que després de la resolució del sorteig de l'associació, la guanyadora dels 2.000 euros va dur a terme el recorregut pels comerços per tal de gastar els 40 vals de 50 euros que li van ser lliurats. Acompanyada de tota la família, la guanyadora va tenir dues hores per gastar tots els vals als comerços adherits a la iniciativa. Durant el matí, la guanyadora va començar a preparar el seu recorregut que va escriure en una llista, que durant la tarda anava seguint per tal de tenir temps suficient d'arribar a totes les botigues. Que si hi ha una mica de recorregut, perquè clar, en dues hores és tot molt. I a veure si podem arribar fins a 12 botiguetes o 13, bueno, a veure què serà. La iniciativa cada any compta amb més participació que l'any anterior. Enguany ha comptat amb un total de gairebé 30.000 butlletes lliurades. En aquesta ocasió, l'Irene ha estat l'afortunada que aquest Nadal ha rebut un bon regal per part de l'Associació de Comerciants. I aquest migdia, per la seva banda, s'han donat a conèixer els guanyadors del sorteig de la plaça Mercat d'Olot, anomenat aquest Nadal el Tió t'omple el serró. Dues mans innocents han estat les encarregades de treure les quatre butlletes guanyadores de les més de 20.000 que hi van participar.
Pagui Lopera, d'Olot, Miquel Bosch, també de la ciutat, Eva Espunya de Riudaura i Dolors Bertrina, també d'Olot, han estat els agraciats que podran gastar-se amb un límit de 3 mesos els 500 euros que han guanyat cadascun d'ells a les 21 parades de la plaça Mercat d'Olot. Contents, doncs, que la gent hagi pogut participar en aquests 4 premis, que són 500 euros a gastar aquí al mercat, i des de l'associació de placers, doncs, des dels 21 placer, doncs, felicitar, doncs, els guanyadors, aquests 4 guanyadors, doncs, que ha tocat. Són, com que no he tingut reis, són els millors reis que he tingut. Estic molt contenta, molt contenta. Com que la meva afició és cuinar i menjar, mira si faré. Tindré per fer de tot. Ahir els olotins compromesos amb la causa dels líders independentistes empresonats o a l'estranger no van perdonar tampoc el Dia de Reis i van concentrar-se puntualment com cada dilluns davant l'Ajuntament d'Olot. Alhora, com cada primera concentració de mes, l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa va presentar una nova sobrecàrrega, aquest cop dedicada a la monarquia espanyola que l'Assemblea considera pròpia d'un règim autoritari. L'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa ha presentat aquest dilluns una nova sobrecàrrega. Fa 22 mesos que l'entitat explica l'actual situació a Catalunya construint reproduccions i versions del quadre de la Càrrega. El treball d'aquest mes es fixa en el rostre del rei Felip VI, construït a partir de petites fotografies que representen la història recent de la monarquia espanyola. Ha estat un treball col·lectiu construït pel conjunt de membres de l'Assemblea. S'ha volgut començar l'any enviant una carta als reis, entre cometes, no? Aprofitant aquestes dates. D'on ve aquesta monarquia, que ve d'un franquisme, i aquest franquisme està lligat amb unes dictadures europees, Mussolini, Hitler, i en tots aquests règims dictatorials que, com molt bé han explicat, han estat blanquejats amb els règims que ho han deixat tot lligat i ben lligat. Un règim que continua sent autoritari i el qual denunciem amb aquesta postal que invitem a la gent a enviar i a participar, per tant, d'aquesta obra, doncs enviar-la a Estrasburg, a la seu dels drets humans, per denunciar aquesta situació que s'està vivint al nostre país. Condemnem sense cap mena de dubte, doncs, l'actuació de la Junta Electoral Central. Més d'una cinquantena de persones es van aplegar davant l'Ajuntament per assistir a la presentació de la sobrecàrrega número 22 i també per reivindicar la llibertat dels líders independentistes empresonats i a l'estranger. I divendres al vespre, després de la decisió de la Junta Electoral Central que inhabilitava el president de la Generalitat, Quim Torra, i Oriol Junqueras com a eurodiputat, centenars de persones d'arreu del país van sortir al carrer en protesta i Olot no va ser una excepció. Desenes de garrotxins van concentrar-se davant l'Ajuntament d'Olot de manera improvisada. Seguidament, en forma de manifestació, van dirigir-se a les portes dels jutjats, on després d'una sòrdida cassolada, en protesta i crits d'independència, es va cantar el cant dels segadors. L'Aina, que està al meu costat, que no s'ho acaba de creure, t'ha tocat, el rei Melcior? Sí, sí, molt contenta, molt estàs emocionada. Emocionada? Sí, sí, molt. El rei blanc és el teu preferit? Sí. Melcior, Gaspar i Baltasar van baixar de les seves carrosses per caminar a peu pel Firal durant la cavalcada de Ses Majestats als Reis d'Orient, diumenge, pels carrers d'Olot. Amb les cares d'il·lusió que han vist, es vivia un dels esdeveniments més esperats i especials del Nadal pels més menuts, un moment que van poder seguir en directe a Olot Televisió, en un programa especial que poden recuperar al servei OTV a la carta del web de la cadena. La nit del 5 de gener és una de les nits de l'any més màgiques. I és que Ses Majestats els Reis d'Orient, els patges reials i tots el seu seguici arriben a la ciutat. Diumenge els nervis i la il·lusió eren palpables en l'ambient abans fins i tot de veure les elegants carrosses. Així doncs, acompanyats de tota la comitiva que durant els dies previs va estar allotjada al campament reial de la plaça Clarà, Melcior, Gaspar i Baltasar van passejar-se pel mig d'Olot saludant els més petits i repartint caramels en senyal d'agraïment. La cavalcada d'Olot per olotins i olotines és especial, però també s'hi ha convertit per centenars de persones vingudes d'arreu que van acostar-se fins a la capital garrotxina per no perdre-se-la. Venim molt sovint aquí a Olot i ens havien parlat que estava molt bé i això, i bueno, val la pena. S'agrada molt i venim. I venim de Roda de Ter, vull dir que tenim uns quilòmetres per venir, vull dir que hi venim perquè ens agrada.
Enguany s'han incorporat diverses novetats. Una d'elles és l'Estrella d'Orient, que va presidir la cavalcada i va guiar Ses Majestats fins al Firal, on també, com a novetat, van baixar de les seves carrosses per seguir caminant fins als seus trons i poder així saludar tots els nens i nenes de més a prop. Uns menuts ben emocionats entre llums de tots colors i els tradicionals fanalets. Uns fanalets que, de vegades, porten molta feina. Primer vaig fer una lorona, vaig enganxar cotó, vaig fer les estrelles amb purpurina i ho vaig ficar amb el núvol purpurina i cotó de colors. Al cap i a la fi, les cavalcades són l'entrant de la nit més especial de l'any, on els més menuts se'ls omplen els ulls de màgia i els més grans tornem a ser petits, almenys per una nit. I a banda d'Olot, Melcior, Gaspar i Baltasar es van deixar veure en una vintena de municipis de la comarca. En el seu programa especial, Olot Televisió va fer un seguiment per diversos pobles garrotxins per seguir cavalcades ben diverses, però amb dos denominadors comuns, la màgia i la il·lusió. A un dels primers llocs de la comarca que van arribar els Reis va ser la Vall de Bianya. Se'ls va veure passar per l'Hostal Nou tot dirigint-se pel centre cívic, on es va fer la rebuda tot berenant farro i xocolata. A Sant Joan les Fonts van baixar de la serra de Vivers, van travessar el poble i es van dirigir al monestir romànic, on es va fer la tradicional adoració al nen Jesús. A les planes d'Hostoles, Melcior, Gaspar i Baltasar van arribar pel barri del Jonquer, es van desplaçar per la carretera principal, plegada de nens i nenes amb fanalets, i es van dirigir cap al centre del poble, on es va fer la rebuda. Una de les imatges més icòniques es va poder veure a Besalú, amb els tres Reis Mags travessant el pont medieval i recorrent el casc històric del municipi. A Sant Jaume de Llierca, un castell de focs va anunciar l'arribada dels tres reis. Aquests van recórrer el poble i van anar fins a l'església, on el grup de teatre El Llumí va recitar-los un poema. Finalment, a la vall van arribar per Sant Esteve d'en Bas, pels vols de 6:45 de la tarda, i a les preses mitja hora més tard. Petits i grans els van anar a esperar a l'església de Sant Pere i els van poder anar a saludar al centre cultural. A la Garrotxa ja han conclòs les representacions dels pastorets. A la tornada de la pausa recorrerem les funcions que s'han fet als ateneus olotins. Els catòlics han tornat a representar-los després de 12 anys i l'Orfeó n'ha celebrat 100 de la primera representació. Tots dos ho han celebrat amb música en directe. Després de la pausa veurem amb quina resposta per part del públic. Fins ara. Els pastorets són una de les representacions nadalenques més tradicionals de casa nostra. Després de 12 anys d'absència, el grup dramàtic del Centre dels Catòlics d'Olot ha vist renéixer els pastorets amb una proposta que s'ha vist recompensada amb un èxit de públic. Vamos, ¿qué dice? Ah, aquí sí que ya lo entiendo. Sí. Irán a empotrar. ¡A todos! ¡A empotrar! ¡Y sigue luego! Aquestes festes de Nadal, el Teatre dels Catòlics s'ha tornat a omplir per veure els tradicionals pastorets, una obra que feia gairebé 12 anys que no es representava. De fet, les arts escèniques han tingut un paper molt important a l'entitat, ja que des del 1968 s'hi han representat tota mena d'obres, però els pastorets sempre han tingut un paper molt especial. Aquests pastorets són una adaptació dels pastorets d'Olot, originàriament escrits per Molins i Rubió a finals del segle XIX. La condició de sarsuel en vers dels pastorets, que han de ser cantats i interpretats, fa més complexa la seva representació. Els catòlics, però amb la seva tornada als escenaris, no van voler deixar perdre aquesta essència comptant amb la presència de música en directe, amb un quintet de corda i un cor de quatre cantaires. Des de l'entitat valoren la seva tornada com tot un èxit, ja que en les dues sessions realitzades es van exaurir totes les entrades. Bé, molt bé, han emplenat i la llàstima, estàvem parlant l'altre dia, que seria bo poder-ho fer amb un ateneu una mica més gran. Clar, llavors, com que crematísticament avui dia tot val calés, vull dir que ens costa una mica. De moment hem començat a veure si podem arrencar el Catòlics i deixar-la a l'alçada que tenia doncs, més de 20 anys enrere. Costarà, però intentarem fer-ho. Igualment exitosa ha estat aquest any la proposta dels pastorets de l'Orfeó Popular Olotí, que amb motiu dels 100 anys de representacions van tornar la música en viu a la sarsuela.
Les funcions van exaurir entrades des de la Diada de Sant Esteve. La versió de l'Orfeó Popular Olotí dels Pastorets d'Olot, que aposta per mantenir l'essència popular de la sarsuela pastoral, s'ha vist completada aquest 2019 amb la música en viu a càrrec de Joan Naspleda, Pere Pau Ximénez i Adrià Garcia, membres del grup Brunzit. El violí i la flauta travessera, l'acordió diatònic i el reforç coral del corfeó ensemble vocal ha conferit a l'espectacle una qualitat que s'ha vist corresposta al pati de butaques. Si les funcions del cap de setmana abans de Nadal van registrar una bona entrada, la de Sant Esteve i el cap de setmana posterior han gaudit de ple absolut. Tot l'any hem estat preparant aquest pastoreig per celebrar el centenari i la veritat que la valoració no pot ser més positiva. Tothom ha sortit molt content i nosaltres també hi estem molt contents, perquè fa molts anys ja es feien els pastorets amb la música en directe, però ara també fa molts anys que no es feien, i la veritat és que ha guanyat molt. I a més teníem un cor de l'Orfeó que també ho fa molt bé, o sigui que d'això és del que estem més orgullosos. Perquè fer 100 anys una comèdia és molt difícil. Va haver-hi la guerra, hi va haver-hi un peron, però 100 anys fent la mateixa comèdia, jo crec que és una cosa molt, molt bonica i molt important. Amb motiu del centenari de representacions impulsades des de l'Orfeó, Olot Televisió va enregistrar una funció que es va poder veure el dia de Sant Esteve, el 30 de desembre i els primers dies del 2020. Poden recuperar-lo a la secció de programes especials del servei OTV a la carta, a la web d'Olot Televisió. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Derrota per començar el 2020 per a la Unió Esportiva Olot aquest passat dissabte al Camp de l'Andorra. L'equip del Principat va marcar pocs minuts abans del descans i es va evidenciar la falta de gol olotí. Natàlio i Joel Arimany no van ser ni convocats i es preveu que puguin marxar de les ordres de Garrido. La Unió Esportiva Olot no va poder començar el nou any amb victòria en la visita aquest dissabte a l'Andorra. Els de Raúl Garrido van començar molt bé el partit. Kylian va tenir una clara ocasió sol davant el porter al minut 4, després d'una pilota perduda local, però no va poder culminar. Mica en mica l'Andorra es va despertar, posant a prova la defensa i porteria olotina, que va saber aguantar fins a pocs segons d'acabar els primers 45 minuts, quan Moha Keita es va treure de la màniga aquest xut col·locat. A la segona part, poca cosa va passar, amb un Olot tocat per haver rebut un gol tan a prop del descans. Els olotins van haver de lamentar, a més, la lesió d'Arnau Comas amb molèsties al peu. Tot i la derrota, la Unió Esportiva Olot completa la millor segona volta de la seva història, a la segona divisió B, amb 25 punts i situats onzens a la Lliga. Els olotins ja no jugaran fins al dimecres 15 de gener, en partit de Lliga al Camp de l'Ebre, ja que els aragonesos tenen partit de Copa del Rei aquest dissabte. I el derbi garrotxí de segona catalana entre el Sant Jaume i el Bosa Tosca es va decantar a favor dels jugadors de Joan Sánchez. Dani Rovirola va marcar l'únic gol del partit al minut 28. Un dels partits amb més expectació de la temporada. Un Sant Jaume-Bosa Tosca que va omplir la zona esportiva del municipi de centenars d'espectadors. L'equip local va aconseguir emportar-se els 3 punts en el derbi davant el Bosa Tosca en un partit igualat i amb poques ocasions de gol. El Sant Jaume va sortir sabent el que jugava. Ibrahim Mayayuk va tenir la primera amb una rematada de cap que va marxar fregant el pal de la porteria de Sergi Gravalosa. El Bosa de Tosca intentava mantenir la possessió, però el Sant Jaume mantenia una bona defensa. El partit es va trencar al minut 28 amb una bona internada de lateral dret Roger Cervera, que va centrar perquè Dani Rovirola pogués engaltar-la des de la mitja lluna. La segona meitat va continuar sent igualada. Els dos equips molt cautelosos van intentar crear perill, però amb poca sort, i el maig no va gaudir de gaires ocasions de gol. Jean-Miquel Salavedra va fer canvis intentant aportar una mica més d'ofensivitat al joc visitant, però no va obtenir recompensa. El Sant Jaume va poder sentenciar en l'última jugada del maig, però el pal va impedir el segon dels jugadors entrenats per un Joan Sánchez que va valorar així la victòria. Crec que nosaltres
en el global del partit hem tingut més ocasions i bueno, inclús al final del partit un pal que bueno, podria ser el 2-0, no? I sí, molt content, és una jornada que fa temps que hauríem d'haver jugat i són 3 punts més que ningú suma i som els únics. Sap greu pels jugadors perquè han fet un gran treball i que jo crec que ens mereixíem alguna cosa més que no pas de la derrota, però bé, això és futbol, a vegades doncs, et toca ballar la més lletja i avui ens ha tocat això. El Sant Jaume rebrà la Unió Esportiva Tossa durant la pròxima jornada i, d'altra banda, el Bosc de Tosca també jugarà a casa seva, en aquest cas, davant el Club Deportiu Malgrat. Com ja és tradició per aquestes dates, el Teatre Principal d'Olot va acollir aquest dissabte el concert de Nadal, enguany a càrrec de Cantabi la Cort de Cambra d'Olot, la Coral Càrmina de Barcelona i l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que van interpretar la missa en si menor de Johann Sebastian Bach. El Teatre Principal d'Olot es va omplir aquest dissabte amb motiu d'un dels actes més tradicionals del Nadal olotí, el concert de Nadal, enguany a càrrec de Cantabi la Cort de Cambra d'Olot, la Coral Càrmina de Barcelona i l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que van interpretar per l'ocasió la missa en si menor de Johann Sebastian Bach. És una de les últimes obres en què ell fins i tot va estar molt de temps recollint diferents fragments de diferents obres que ell va anar escrivint. I també és maco en el sentit de que entendre que les persones passant una estona realment agradable, remenant les seves emocions, que aquesta música les farà remenar, doncs és realment enriquidor. Per tant, a tres bandes i encantadíssims de que pugui ser així. El seguit de peces que conformen aquesta missa van ser declarades l'any 2015 Patrimoni Mundial per la UNESCO. Com cada dia acabem amb un apunt d'informació meteorològica. Avui la situació seguirà tranquil·la amb el cel serè i el temps del tot anticiclònic. De cares a demà dimecres despertarem amb boira, temperatures baixes i gelades, tot i que durant la tarda la situació millorarà. A l'Espai del Temps podrem veure ampliada aquesta informació. Abans, recuperem els principals titulars del dia. Comencen les rebaixes amb bones perspectives pels botiguers. L'Associació de Comerciants d'Olot creu que tindran una bona campanya després d'un final d'any complicat, on el bon temps ha disminuït les vendes de productes d'hivern. La Garrotxa viu una vintena de cavalcades dels Reis d'Orient, on Melcior, Gaspar i Baltasar van compartir la seva il·lusió a tots els acompanyants de les comitives. L'Olot enceta el 2020 amb una derrota al camp de l'Andorra per 1-0 en un partit sense Natàlio ni Joel Arimany, possibles baixes d'aquest mercat d'hivern. La secretaria tècnica reconeix que els falta solucionar la falta de pólvora en atac. El Teatre Principal d'Olot s'omple per gaudir del tradicional concert de Nadal de la Garrotxa. Enguany es va interpretar música de Bach a càrrec del Cantabile Cor de Cambra d'Olot, la Coral Càrmina de Barcelona i l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Fins aquí a les notícies i tornem en properes edicions i al portal garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió poden recuperar totes les informacions d'última hora. Adéu-siau, fins demà. Hola, què tal? Bon dimarts. S'acaben ja les festes de Nadal, tornem a la rutina i el temps que no varia. Per tant, en aquest sentit, sí que segueix sent força rutinari. Un bon anticicló que encara el tenim garantit a les properes hores. Per tant, temps de molts contrastos. Els matins, fred, amb gelades, algunes boirines, i les tardes molt suaus, amb molta bonança, amb cel força serè, sobretot en àrees elevades de la comarca. Aquesta diferència entre primeres hores del dia i de cara a la tarda les podem observar en aquestes fotografies, aquesta primera des de Sant Francesc
la zona d'Olot, amb bones gebrades matinals, imatge que ens envia la Roser Riubrugent, i en canvi les tardes tan suaus que estan fent que estiguin florint fins i tot les ginestes. Cas d'aquesta fotografia que ens envia des de les Planes d'Hostoles en Joan Carrera. Aquests contrastos també els tindrem aquesta tarda, perquè hem despertat amb temperatures sota zero a moltes zones de la comarca i, en canvi, aquesta tarda la bonança serà infinita. Molt de sol, un cel força serè, poca humitat, bona visibilitat i aquestes temperatures que passaran fàcilment dels 10 graus de màxima. Ara bé, en el moment que es faci de nit, tornaran a caure en picat aquestes temperatures i el dimecres estarà marcat per aquest fred matinal. Ara bé, el dimecres no hi haurà canvis pel que fa a l'estat del cel, només alguna boirina al matí, en zones més de fondalada i poca cosa més. Les temperatures com les d'avui, al voltant dels 2 graus sota zero de mínima, a Olot 0 graus esperem en el cas de Santa Pau, 1 grau sota zero a les Planes d'Hostoles o 1 grau positiu a Besalú. La tarda tornarà a escalfar, tornarà a ser molt agradable, amb màximes que arribaran a fregar els 15 graus. En el cas de Montagut, 14 graus a Sant Joan les Fonts o també a Olot, 13 graus de màxima, també molta bonança en el cas de la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, un dimecres marcat pel sol, al matí algunes boires una altra vegada a la Vall del Ter i la Tramuntana, que s'anirà reforçant sobretot al matí en el cas de l'Empordà. L'estat de la mar s'alterarà una miqueta a la Costa Brava Nord. Un ambient que al matí serà fred, amb gelades a l'interior sobretot, i la tarda una altra vegada de molta bonança. I l'avanç de previsió que ens porta alguns núvols més, ja de cara a divendres sobretot. Dijous, de moment, un temps tranquil, alguns nuvolets prims i prou, alguna boirina matinal, i serà divendres el dia d'una mica més de canvi, amb cel una mica més tapat, i de fet divendres, al llarg del matí i del migdia, s'acabarà escapant algun ruixadet. De moment poca cosa, però sí que podem dir que a finals de setmana l'ambient es farà molt més fred en zones elevades de la comarca. I pel que fa a les últimes hores, aquest temps radiant a la tarda, com per exemple podia copsar la Josefina Colomer des de la Vall d'en Bas. Aquesta transparència de l'aire, que també tindrem aquesta tarda, i en vista a dimecres a la tarda.